Molt bona nit a tots, benvinguts un dia més a El Madrigol. Una nova derrota del Villarreal, aquesta contra l'Atlètic Club de Bilbao per 1-3. I ja no és un mal dia o una mala nit, ja n'hi ha massa mals dies, males vesprades i males nits. Alguna cosa també es passa, alguna cosa també és que la analitzarem i la repassarem així en El Madrigol. Protagonista del partit per part del submarí va ser una altra volta més el porter Sergio Asenjo. País increïble que el protagonista siga el porter quan li han marcat 3 gols i el Villarreal ha perdut, però així és, va ser el millor des de Calleja el porter. Per tant, la classificació queda d'aquesta manera. Hem perdut la 5ª plaça que la té el Betis i passem a la 6ª, 47 punts, els mateixos que teníem, a 2 del Betis i a 1 del Sevilla que està en la 7ª plaça, un Sevilla que ens enfrontem el proper partit allí en el Pizjuán i que serà d'allò més difícil també. El Girona ja a 44 punts i el resto ja un poquet més lluny, però ahí apretant, queden 21 punts. Veurem el que passa, veurem si perilla aquesta plaça europea o si no. Escoltarem les paraules de Javi Calleja, de l'entrenador, que no s'explica molt bé la derrota, i també de Rodri, que llança un missatge a l'afició. Diu que hem d'estar tots units per aconseguir aquesta plaça europea que tots tant volen. Tot això ho analitzarem en el Madrigol, així que comencem. A presentar als tertulians que tenim esta nit així en el Madrigol per a parlar de tot el que està passant en l'entorn del Villarreal. Així tenim. Bona nit a tots, benvinguts. Bona nit. Bona nit. Jaume, a Santi, a Alejandro, a Javi i a Raül. Com estan els ànims? Aixina ràpidet. Bé, sí. Molt bé, que pareix que ells siga... 42 punts els tenim, ja. Que pareix que siga així l'objectiu. Abans de començar, vos conte una coseta. Anem a fer un sorteig així en el Madrigol. Anem a sortejar 2 entrades per a veure el proper partit així a l'Estadi de la Cerámica contra el Leganés, que serà el dimarts a les 9:30 de la nit, partit entre setmanes. Tenim les 2 entrades per a vosaltres. Què hi ha que fer per a participar? Ho explico en un momentet. Simplement, en els whatsapps que envieu, que ara mateix ficarem el telèfon així en pantalla, en els whatsapps que envieu heu de pronosticar quin serà el resultat en el Sánchez Pizjuán contra el Sevilla, a banda del comentari que veu afegir. La porra, el pronostiqueu, fiqueu el nom perquè ens puguem ficar en contacte amb vosaltres i el proper dilluns, així en el programa, direm qui és el guanyador d'aquestes 2 entrades per a veure el Leganés el dimarts a l'Estadi de la Ceràmica. Ara sí, anem a veure les estadístiques del partit de l'Estadi de la Ceràmica entre el Villarreal i l'Atlètic Club de Bilbao. Així les tenim. 7 tirs del Villarreal per 17. 17 del Bilbao. Aporta només 2 per 13. 4 tirs fora del Villarreal per 2 del Bilbao. 16 tirs lliures per 18. 17 faltes del submarí i 11 dels bascs. 5 targetes grogues per a cadascun dels equips, una roja per al Villarreal i 0 per al Bilbao, un fora de joc només per al Villarreal i 5 per al Bilbao, 10 parades fa Asenjo i només una que va a Rizabalaga, i 49% de posició per al Villarreal i 51% per al Bilbao. Aquest és el mapa de tirs. Veiem com la porteria del Villarreal hi ha molta més presència de tirs. La porteria del Bilbao, tirs llunyans, tirs de fora de l'àrea, alguns tirs sense perill, com hem vist d'aquesta única ocasió de Kepa Rizabalaga. I veiem ara el mapa de calor, que una volta més veiem com l'àrea del porter rival es queda sense calor, es queda buida, és que no arriben els davanters, és normal que es quedi buida. I sí que veiem una presència roja tant en la banda dreta del Bilbao com en la banda dreta del Villarreal, i és que van entrar molt per aquesta zona del camp, que defenia Rucavina i Mario estava en la banqueta. Titular, Juanvi, del partit, en la Ceràmica. Doncs ja que has nomenat Asenjo, jo diria que Sergio Asenjo contra l'Atlètic de Bilbao. Molt bé. Santi? Jo diria que este no és el camí per a jugar en Europa. Molt bé, Alejandro. Doncs jo, un projecte agotado de sus últimos coletazos. Molt bé. Javi? Un equip sense idees. I Raül? Doncs la cosa està molt, molt, molt malament. Alejandro, ¿está esgotado el proyecto ya? Sí, ya aporté varios programas comentando que
malgrat que part de la culpa la puga tindre Calleja, jo crec que realment és que n'hi ha que fer una modificació en l'equipo, l'equipo està agotat. A més, se veu, en este partit s'ha vist, perquè a més ni siquiera físicament estan bé, que no és una cosa de aixecable ni a l'entrenador, senzillament les circumstàncies han portat a que el Villarreal tinga que jugar sempre en els mateixos jugadors, que s'han agotat, estem jugant Bonera, t'has enterat després, perquè clar, antes no ho diuen, t'has enterat que Bonera no estava en condicions, que Trigueros no estava en condicions, damunt Jaume Costa malament, Fornals li passa el que li passa, mos pega un esglai a Senjo, és a dir, durant tota la temporada els jugadors que tenien que ser importants no han estat, ni Sansone, ni Soriano, Bacambú desapareix, és a dir, és una sèrie de circumstàncies que han fet que este projecte se quede una miqueta coixo, però també és veritat que dit tot això, la primera part de la temporada l'equip més o menys anava funcionant. Què és el que passa? Que aquesta idea, aquest model de joc, que possiblement en un equip dissenyat per un esquema tipus Escrivà, en un esquema tipus Calleja, no acaba de funcionar, doncs ha agotat els jugadors que han de fer un sobreesforç. Entonces, clar, no tira, és que el que se va a veure ahir va ser un espectacle un poc lamentable. L'Atlètic Bilbao mos va pegar un bany i l'Atlètic Bilbao estaria al 14 si no mos haguera guanyat. Ara em veig que està al 12 o l'11, no sé. Però, a veure, mos va pegar un bany perquè si mentira que nosaltres siguem un equip europeu, un equip que està relativament ben situat encara. És que Trigueros no se va enterar de què anava la pel·lícula. Javi Fou va fer cosetes però tampoc estava massa bé. Soriano, siga perquè estava en una bona posició, siga perquè va ser fresquet, siga perquè al final li ha entrat vergonya a Torero, va fer alguna coseta més. A la defensa, el que mos té a veig, no és una mala defensa, però avui ha per tots els llocs i en el moment que li dones una miqueta de rapidesa, genera molts problemes. I un equip ràpid com és el Bilbao mos va generar a muntó problemes. I davant, nul·litat total, que no és aixecable als delanters, perquè és que no s'arriben pilotes. O sigui, tu no pots tindre un final, un partit que estàs perdent 3-1 en casa, no pot acabar en dos remats a porta. És que, clar, és d'escàndalo. És d'escàndalo que no li arriben pilotes als delanters de cap manera. Clar, no pots dir que Vaca és bo o erroïn, no pots dir que Nesnal és bo o erroïn, no pots dir que Sansón és bo o erroïn, perquè clar, és que si ho tenen que fer tot ells, a mi el partit de Nesnal no va aparèixer un mal partit, les pilotes que li va arribar, les va baixar, les va intentar jugar, però molt lluny de porteria. És a dir, una sensació un poc lamentable. Este equip se té que netejar, no per falta de qualitat, sinó jo crec que ja és per falta de projectes. Si realment l'equip, el club, vol apostar per Calleja com a entrenador de futur que està formant-se, doncs bé, són molt lliures de fer-ho, però necessiten fer un canvi important en la plantilla perquè el que puja de l'equip de baix tampoc ofereix garanties d'Europa, d'aquest projecte que ens tenia tots il·lusionats de garantir la participació en Europa i lluitar per la Champions. Ara estem en un equip que se les veurà i se les desitjarà per arribar a Europa. Jo, i m'agradaria equivocar-me, sincerament, no vull ser agorero, però jo crec que Raül la camiseta la poden empaquetar i guardar la palanca perquè no anem a guanyar un partit en el que queda de Lliga. No, a veure. I aquest era el costat optimista, eh? Sí, sí. Mira, hi ha una cadira lliure. Sí, sí. A veure. Vull plantejar-ho, ja que m'has donat, doncs jo... Home, ja, vas parlar més. Oi, què passa? Després me calles, després me calles. Però ara, vull dir-ho, és a dir, mos queden els equipos de dalt. Com no guanyem el Depor, perquè ja estigui desahuciat i ja ha baixat, és que no veig, és a dir, el Celta no dic que mos guanya, però 0-0, 1-1, el València està fent una moto, el Real Madrid, bueno, el Sevilla el veiem la setmana que ve, no està bé el Sevilla, però juga en casa, el Sevilla marca, nosaltres no marquem, nosaltres donem facilitats perquè mos marquen, aquí hem de guanyar el Leganés, que mos va eliminar de la Copa, que mos va clavar un 3-0, que ha eliminat el Madrid, que l'han vore la setmana passada contra el Barça i era un espectacle, és possible que guanyem el Leganés en casa, però si no hem guanyat el Bilbao, no hem guanyat el Màlaga, jo no veig a aquest equip, a més amb les carències que es comença a tindre de falta de forma, guanyant, m'agradaria equivocar-me.
El que sí que está claro es que el partido de Bilbao parecía una continuación del partido de Málaga en cuanto a fútbol, más allá de todo el que va a pasar, ¿no? Va a poner un equipo también sense idees, Javi. Sí, ¿no? Un equipo sense idees, no se genera choc, no se desborda per les bandes. Yo creo que los jugadores que juguen per banda pues no son jugadores de banda, ni Roberto Soriano, per molt que vulguen, no ha sigut mai jugador de banda. Quan va vindre així en Itàlia sempre estava jugant d'enllaç en el delanter, o sigui, Trigueros s'ha demostrat per activa i per passiva que quan el tiren a la banda, zero total, no genera xoc, no distribuís, ¿vale? I els delanter pues, no se creen espai, no se creen el que teníem, que torne a dir, Bacambú era un jugador diferent, Bacambú, jo no sé si en Bacambú estarien igual o no, però era un jugador que generava espai, que al mateix temps que se generava per ell, generava pel company, i ara no n'hi ha ningú delanter, ni el Sansone, ni Baca, ni un alt, són jugadors que se generen espai ni per ells ni pel company. És molt fàcil defendre a l'equip del Villarreal avui en dia, perquè és l'obstinació partit tras partit de voler entrar per el centre, i és quan millor se defen. La consigna és que els laterals pugen i centren, però bueno, nosaltres tenim uns laterals que central no és que centren massa bé. Entonces, sempre se perd el valor, no mai n'hi ha un remat a porteria, encara que se'n vagi a fora, la segona jugada sempre l'agarren d'ells i ens agarren a la contra, i per això els centrals ara són roïns tots. Jue el que jue, serà roïn. L'equip està falto d'idees, l'equip no se veu, ni hi havia fases del partit, que el que tenia el valor, igual moments puntuals, Rodri o Trigueros o... se quedaven que no sabien a qui passar el valor, o sigui, no se genera xoc, no se genera perill, no n'hi ha verticalitat, n'hi ha molt de quan aplegues ahir, és la dona al company perquè jo no se xuta des de segon línia, no se xuta des de fora de la porteria, o sigui, és un equip que deambula per el camp, que no sap a què xugar, ni com xugar, ni a qui xugar-li. I ve el que ve, o sigui, el partit d'ahir contra el Bilbao va ser una prolongació del partit contra el Màlaga i del partit que han vist moltes vegades així, és molt fàcil. Jo discrepe d'Alejandro. Nosaltres quan vinga el Madrid, quan vinga el Sevilla, o perdó, el València i tot, i seran com van eixir en el partit del Bernabéu. Tots hi seran en calambres en els peus i com robots perquè ho donaran 120%. Però el 120% n'hi ha que donar-lo també contra aquests equips que no estan donant-lo. I ahir falla tant l'entrenador com els jugadors. I així, difícil és guanyar un partit, que en això estic d'acord amb l'Alejandro, jugant així i que no se té una idea i una claritat, perquè a Calleja venia en una idea de xoc que era el rombo, mentre que els jugadors que tenia ahir, digue-se Trigueros, digue-se Pablo Fornals, digue-se Rodri, que eren la peça fonamental dels mil del camp en el sistema en rombo de Calleja, l'equip va donar una altra sensació, va donar un altre de xoc, però se mos va anar Bacambú, van perdre un jugador que generava molt d'espai i molt de perill en la contravelocitat, i els altres han baixat físicament, com és normal, perquè els que tenen la banqueta no són jugadors per jugar en rombo, llevant d'ixos, i estem tenint el que tenim, que no n'hi ha una opció bé, no n'hi ha una altra forma de jugar. Falta d'inexperiència de l'entrenador, per a mi falta d'inexperiència en l'entrenador. L'han cremat, sent un bon, a veure si un bon entrenador de futur, i pot ser encara, però avui en dia és un entrenador que està molt verd per entrenar al primer equip. Explica'ns, Juanmi, com pot ser que Sergio siga un dels millors del Villarreal contra ell? Ho vam veure en l'actuació que va tindre. El partit haurà pogut acabar ben al revés si no està allà en la porteria, 1-5 o 1-6,
o 0-5 o 0-6, i a mi quasi a lo millor m'havia agradat que haguessin acabat de Xina per veure avui les reaccions quines eren i si se prenen alguna mesura més seriosa de lo que s'està prenent. Jo crec, jo el partit del Màlaga no el vaig veure, però sí que recorde que van tindre 2 setmanes de descans, no? Sí. Jo crec que en 2 setmanes de descans se va preparar un partit perfectament contra l'últim classificat, que crec que havia guanyat 2 partits. 3. I este 4, no?, el del Villarreal. Perfecte. I quan me vaig enterar que havien perdut 1-0 i que havien fet el que havien fet, i ho vaig dir a vosaltres, gran programa, el del dimarts passat, me vaig quedar al·lucinat i que això és el més possible. Mos ha passat com el dia de l'Alaves, que anàvem a guanyar a l'Alaves per empatar, per quedar-nos a 3 punts de València i ja no guanyar partit, encadenat, derrota tras derrota. Home, li guanyem a les Palmes gràcies al suïcida Jebers, te'n recordes? Li guanyem a la Tia de Madrid perquè mos va eixir Sant Pasqual i la Mare de Déu de Gràcia. Correcte? Fem 6 punts, que 3 es donaven per feix, però els altres 3 es vam tindre complicats. Home, no li dones el... no vagis a Màlaga a perdre el partit i jugues així contra el Bilbao, que el Bilbao pareixia el Villarreal. El Bilbao sí que pareixia que volia classificar-se per a Europa League i col·locar-se en la 5a posició, nosaltres no. Ara, l'alineació que va treure l'entrenador, jo quan la vaig veure me vaig quedar al·lucinat, perquè vaig dir a veure Javi Fuego per la banda dreta. Javi Fuego, com ha dit Javi, és el que té que desbordar i té que entrar i té que encarar. Javi Fuego va haver un moment que se va girar cara a la banqueta, no sé si ho vau veure, i li va fer a Calleja, així què passa? Jo no sé on estic, si estic davanter, centrocampista o defensa, i per aquesta banda i per l'altra entraven els 2 laterals conforme volien, lamentable. I Trigueros, si està lesionat, que no jugui. Si està lesionat, que no jugui. Si té pubis i té coses rares, doncs que no jugui, que jugui un altre. Jugadors de banda, tenim tots assentats a la banqueta. No, un no estava ni convocat. Bueno, i se deixem mostrar. Això vull comentar-ho després. Vale. Està clar? Per tant, tenim jugadors de banda que, a falta de Pambo, no són tortes, no? Perquè Txeritxef havia desaparegut i ha tornat a aparèixer. Però clar, algú tenia que convocar, no? I el que ha desaparegut assegurava que l'han baixat al filial, no? Bé, per tant, perquè jugues en 4, en 3 centrocampistes defensius, jugar només en 2, com el dia de la Tira de Madrid. Si no pots jugar en 2 davanters, juga en 1 davanter, que no passa res. Ix al 0-0, que puntuar és bo, i si en una ocasió fas un gol i guanyes 1-0, com el dia del Getafe, miel sobre hojuelas, però no entregues el partit a l'equip contrari, que juga sense pressió, sense nerviosisme i sense res, perquè ja ho ha fet tot, i com ha dit per a 6 companys, mos va donar un bany. Això no se pot permetre. Si la teua, l'estil que tu vols de jugar, com ha dit Javi, no, ara no, en aquest moment no pots jugar perquè no tens jugadors, pues canvia el sistema i jugar pues, com estàs jugant, jugar un 4-2-3-1 o jo què sé, o fes el que vulguis, però jugar 0-0 i intentar marcar un gol i guanyar el partit, o per lo menos quedar 0-0, que un punt és bo, està clar? El que no se pot donar és la imatge que se va donar, lamentable total. Per això dic que Asenjo va ser el millor de l'equip i el millor del partit, és que no va haver color. I després el que estava comentant, que ho dic per ahir, que un que no estava convocat, això dels càstigs, els càstigs a vegades van bé, però a vegades van malament. Normalment solen anar més malament que bé, sí. Clar? Perquè si Mario també estava castigat, que estava sentat a la banqueta, Mario, no? Sí, sí, sí. Va jugar en Màlaga també, no? Sí. Si Castillejo no estava ni convocat, la gent va veure que Víctor Ruiz tampoc estava, en seguida van pesar, també està castigat. Tenia gasto entre ells, bueno, però tots van pensar, com el van voler, tots van pensar que també estava castigat. Este se carrega l'equip i a veure qui jugarà, perquè si té que castigar a tots, home, no se trata de castigar, se trata de tindre tota la plantilla preparada per jugar, perquè el cas d'Adrià Marín també és un cas d'estudi. Sí. Està clar? Ha desaparegut també, no se sap a on. Està clar? Per tant, veus coses que te criden l'atenció i que no te quadren massa. I efectivament, jo també estic d'acord amb el que està dient Javier sobre els equips que tenen que vindre de primera línia, que ahir no jugarem igual, segur. Trauran forces d'on siga i trauran Viri i Nyarbi d'on siga, perquè són partits que tot volen jugar i que són molt interessants i estan molt bé, no? Per tant, pues, no s'ha perdut tot. El que hi ha que intentar és centrar-se una miqueta, arropar-se una miqueta, protegir-se una miqueta i intentar aguantar tot el que se pugui i a veure què passa. Però ara la cosa està mal. Raúl, no t'esperaves tu? Pues la veritat que contra el Bilbao no m'ho esperava, i la veritat que mal, està de mal, que m'ha agradat un comentari que ha fet Juan Viales començar, que jo no creia que ningú pensara, però jo sincerament pense que o Calleja
se'n va o no ens classifiquem per Europa per l'any que ve. Així no ho dic sincerament. I Alejandro ha dit el mateix. Diu, si pensa que no va guanyar el partit, directament no ens anem a classificar. I ojalà pues, guanyi la Copa al Sevilla i la setena posició done UEFA, perquè crec que el Sevilla no quedarà tampoc sisè i nosaltres tampoc, perquè estem en una dinàmica molt dolenta. Este partit és una final. O sigui, que la setena posició ja veurem si dona UEFA i si la tenim nosaltres. A mi Calleja, analitzant fredament, està demostrant que està donant tumbos, perquè igual castiga un jugador, que després juga un altre, que ara juga aixina, és dir, no té plan B, ja no plan C, sinó no tenir plan B quan qualsevol professional en la seva professió, pues, no només té un únic mètode, perquè lo normal és que els rivals també juguen i te poden complicar, pues, a vegades tens que ser una miqueta més amarrategui, però, o inclús en el mateix partit, pues, tindre diferents opcions. A veure, jo la realitat és que quan vas començar ell, la primera volta la va salvar perquè els últims 3-4 partits, Celta, València, Madrid, es va guanyar, i això va fer repuntar l'equip i l'eufòria d'una manera molt notable. Si en aquests partits no hagueren tret el que se va tret, la primera volta hauria sigut, en vez de molt bona, normaleta. I la realitat és que tu es comences guanyant dos partits, el Llevant i el... la Real Societat. I vas al camp del Betis i perds, que van dir, bueno, una llàstima, es va jugar molt bé. No passava res perquè ho van comentar, bueno, si seguís jugant així guanyarà més que pedra. El problema és que a l'Alavés tu ja no guanyes així. I ahí és quan ja vas començar a fer olor. Quan van guanyar al Madrid, al Celta, al València, jo vaig dir, hem guanyat de sort, no vos equivoqueu, hem guanyat de sort, esta no és la realitat. Però se va guanyar. Quan s'acaba la sort, passa això. Que ve el Girona, te guanya. Vas al camp de l'Eibar i te guanya. Vas al Màlaga, te guanya. Ve el Bilbao i te guanya. Calleja sobra, literalment sobra. S'està carregant l'equip. Me dona igual qui vinga. Però és que, o si el dicen, que sàpiguen que estan hipotecant la temporada que ve. Perquè no ens anem a classificar. Que només queden 6 jornades, el que tu vulguis. Però esperem guanyar alguna cosa. Però és que si no guanyem més, no ens anem a classificar. O, pues bueno, un any sense classificamos, lliga a tope i a veure, lo que passa que no n'hi ha els diners que n'hi ha. I la realitat és que lo de Calleja o els fitxatges d'hivern no ha sigut acertat. És que no s'ha fitxat res. No, s'ha fitxat, algo s'ha fitxat, Javi Fuego i Roger Martínez. Sí. Ha regressat en Nacional, això és el que n'hi ha. La realitat és aquesta, jo pensava que estaven més malament, però anaven guanyant, tenien sort, se jugava algo. És que m'estic donant compte que en abril ja veurem si traiem un punt. I si en abril no puntues, perquè ara vas al camp de Sevilla, el que ha dit Alejandro, és que el Sevilla marcarà i tu ara no li fas gol i ara curis. Tenim la possible sort que vendran de la Champions i potser venen cansaets. I és un camp que puntuar seria positiu perquè el mantens ahir, per lo menos. Però així aniran a mort. És a dir, ells aquest partit aniran a mort. Pinta molt mal i sincerament, jo crec que si no tiren a Calleja, que no el tiraran, ojalà m'enganye, però no crec que ens classifiquem ni tan segons per la UEFA. Però, a més, està destrossant l'equip, crec que no és un entrenador preparat per estar en primera divisió, no dic en un futur, perquè sí té detalls bons, però està demostrant que està encara verd, perquè no té plan B, no té plan C, i tracta alguns jugadors d'una manera que jo crec que no està fent que siguin... no s'està motivant de la manera correcta que potser aquests jugadors necessiten. Perquè veus altres entrenadors que els hem tingut així o en altres equips i veus que els jugadors estan motivats des del que juga fins al que no juga. I quan juga el que no juga, doncs juga i rendís, que així també ha passat. I no només en Marcelino, també en alguns altres entrenadors. Llavors això jo crec que està ja, doncs, va estar, crec que van ser 13 o 14 partits de la primera volta i tota la segona. I la veritat que l'equip va menys perquè ara ja no sabem ni el que juga. Intenta jugar en rombo o intenta jugar... Me dona igual a el que juga. Jo no vull que especificar si es juga, perquè al fi i al cap cada partit pots ficar ahí 4-5-3-1, però després el partit va com va. L'important és que cada jugador sàpiga el que té que fer i fiqui intensitat. Ahí n'hi ha jugadors que no estan ficant intensitat. Després un altre detall que no em va agradar és, no culpa a Rodri, però Rodri va dir que no se va jugar tan mal, que no sé què, diu, bueno, pues si no es jugar tan mal, quan l'equip rival que va al 14 te passa per damunt en la teua casa, pues apaga el món, quan vas a mala, que va a cuer i fa la vergonya, que venga, Déu i veig que... Entonces, la cosa està molt, molt malament, no d'ara, sinó ara ja és l'esclafí final, dirà ja això, té mala pinta,
sinó que ja ve malament pues, des de fa dos o tres mesos, perquè l'últim partit bo va ser el del Betis. L'Atleti de Madrid, vale, sí, però bueno, circumstancial també la sort que van tindre, encara que van xuar bé perquè van xuar intensitat. Però aquesta intensitat jo no la vaig veure contra Bilbao. El Bilbao va intentar xuar-te, l'Atleti de Madrid estava tancat darrere, per nosaltres era relativament còmode intentar tocar-la i buscar-la. Així que jo, sincerament, Calleja no m'està demostrant res, me sap mal per ell, però si l'any que ve, jo espero que no continuï, ja vas dir la setmana passada, i està, pues, està demostrant que no està fent mèrits per continuar. Per Rodri, ara escoltarem les declaracions que va fer a les teles, que potser són diferents, perquè sí que va dir, va reconèixer quins van ser els errors, les errades. Sí, però la conversació llarga i després diu que tampoc van jugar tan malament, que no sé què, que n'hi ha moments de la temporada que n'hi ha baix el físic, que pot ser que ara no sé què, però que diga no van jugar tan malament, dic, home, que estàs jugant en casa, no? Que estàs jugant contra el que fa 14. Després les veurem. I veurem. Santi, quin és el canvi? Este no. Efectivament, jo crec que del partit estic escoltant detenidament tot el que heu dit i el camí este no és el, no se pot seguir, no és el camí a seguir per a jugar en Europa. Encara que jo també vaig agarrar-me a un aspecte una miqueta positiu, perquè n'hi ha que recordar, si vosaltres sabeu, que el Villarreal exceptuant, me penso que són les 4 primeres jornades o les 5, afortunadament, seria una pena que no s'escapara, hem ocupat sempre posició d'Europa. És a dir, el Villarreal, exceptuant les 4 primeres jornades, està mirant avui, estadísticament, hem estat sempre entre els 6 primers. També seria una pena que en la recta final s'escapara. Del partit d'ahir, doncs, poc a parlar, comentar. Antes d'entrar, ho diem fora del micròfon, que dos xuts a porta, amb les estadístiques. La primera tinc anotat, Soriano i Mansamente detiene Kepa. I a quin minut? Minut 59. Claro. I 7 minuts després ve el gol de Vaca, que després mirarem si falta una jugada personal. L'Atleti Bilbao, senyors, feia 13 anys, me pareix que no guanyava així en el nostre estadi. L'Atleti Bilbao, com bé deia Javi, és un equip històric, però no, l'Atleti Bilbao ja fa temps que no és l'Atleti Bilbao d'aquell que va guanyar la Lliga dos anys consecutius i dos anys la Real Societat a principis dels 80. Però ahir mos va passar per damunt, i com ha dit, i els titulars tots acertats, és començant pel de Juanvi. Si no és per Asenjo, ahir podem acabar 1-5, perquè jo recorde, abans del primer gol, que és una jugada també que marca Williams, Córdoba, en un passe de Williams, després també hi ha la primera part, antes d'acabar-se els primers minuts, un remat de Raúl García, de primeres, que para en el peu, també una gran parada Sergio Asenjo, que haguera pogut suposar el 0-2, perquè del Villarreal no tenim res a comptabilitzar, en un partit que tenia totalment controlat. I respecte al Rombo de Calleja, que tots sou crítics, per mi també n'hi ha que dir-ho, està perdent crèdit, està perdent crèdit. Ahir el Rombo, a mi m'agrada el Rombo com vulgueu, però el Rombo en les peces ben ubicades, com ha dit el senyor Juanvi. Pivot defensiu, Rodri o Trigueros. Pivot en punta. O Javi Fuego. O Javi Fuego. Pablo Fornals. I en les bandes, Roberto Soriano, Castillejo, Xerisep. És a dir, que ahir té les peces en el lloc si vol utilitzar el Rombo. Però ahir me va llamar l'atenció, m'ha cridat molt, que, com ha dit Juanvi, com ho veure tot, que teníem a Rodrigo, Fornals, que després va tindre que, després ho direm, va tindre que anassen, però per els costats teníem a dos bicentros, en teoria, Manolo Trigueros i Javi Fuego. És a dir, que algo no quadrava, no quadrava, l'equip evidentment era desbordat per l'Atleti Bilbao. A banda d'això, també hi havia jugadors que va caure, perquè Víctor Ruiz està clar que va ser per una gastroenteritis, mos va dir el cap de premsa antes de començar el partit. 0-2 la primera part i la segona pues, continua el mateix guió. També un altre gol matiner, en este cas va ser el que va marcar va ser Williams, recorde, sí, Williams. Un xut de Raúl García i va rematar Williams que para la primera, sí, però és que abans d'aixem hi ha dos cabotades consecutives de l'Atleti Bilbao, però és que recorde que era una de Raúl García i a continuació de Marcos, sí, que ja va salvar el 0-2. El partit estava totalment controlat, el Villarreal totalment desahuciat, l'ocasió i s'ha dit de Soriano. Després, el gol de Vaca que faltaven minuts, perquè jo recordo que faltaven 25 minuts aproximadament, el jugador ens donava una miqueta de vida, però això va ser un espejisme, perquè la tibola va continuar manant el partit, Bismo, Nuaín i Torredor, no sé quants mesos que estava, que s'havia trencat el lligament creuat, i ahir torna als terres de joc i marca. En una jugada que protesta Asenjo, que ho mirarem, però jo crec que remata
remata, clar, sí, sí, no n'hi ha falta al sí. porter, no li ha agradat tancar la cara. Perillós. Sí, però això ho mirarem després. En definitiva, el que vos dic, 1-3, l'equip falten 7 jornades, no vull ser pessimista com el senyor Alejandro, jo crec que si no li guanyem al Deportivo, que ja estarà en segon quan anem en Riazor. No, però no, no. El Málaga també. Tenim la cançó, ja l'has fet amb el Málaga. El Málaga també. Vale, vale. Però jo m'ha dit la veritat. Però si el futbol no és lògica, el futbol no és lògica, senyor Fernández. I en la primera volta ningú pensàvem que anàvem a guanyar consecutivament, n'hi ha que dir-ho, en Balaïdos i en Mestalla. I vam guanyar. Ningú pensem que si no mai en la vida havíem guanyat, jo recordo que m'ho aníem a l'altre món sense guanyar en el Bernabéu. Sona la flauta i guanyem en el Bernabéu i ja no estava Cedric Macambú. Ja no estava Cedric Macambú. És a dir, que el futbol no és lògic, afortunadament no són matemàtiques exactes, si tenim professors i ho poden corroborar. I per cert, jo crec que de 21 punts, si ara siguin dependent de nosaltres mateixos, igual que perdem en el Sánchez Pizjuán, però home, tenim 4 partits, senyor Fernández, 4 partits dins de casa. No he vingut a vostè dient si són equips forts, però és que és Leganés, ai, perdó, Leganés, Celta, València i Real Madrid, ¿vale? I fora a casa tenim en el Sánchez Pizjuán, tenim el que s'ajorna unes jornades per la final de la Copa del Rei en Camp Barça i després anem a Riazor. Ja, vostè no vol dir que no traurem, per exemple, 9 puntets? Jo no ho sé. Ah, és que a lo millor 9 puntets ja, no, no punteig, fa por. No, els altres també no ho guanyaran tot. És que aquesta setmana que ve n'hi ha un Girona Betis. Que mira ell i veurà com hi ha un emparellament Girona Betis. És dir, que pues hi ha un emparellament. En suma, que el rum-rum, evidentment, d'ahir era que Castillejo no estava convocat i això ja portava un rum-rum abans de començar el partit i que Calleja pues, va perdre crèdit. Abans de debat de pas, Alejandro, comentar lo de Fornal ràpidament. Sí, és que el síncope vasovagal, li desitgem una pronta recuperació, però que no serà molt pronta. Però el síncope sí que podrà entrenar en un curt termini, però a banda del síncope s'ha fracturat el cinquè metacarpià de la mà dreta, i per tant això el llevarà. No, que se creu que és d'un gest de ràbia, de... No, o al caure millor en mala postura, no sé, ho sabem. El doctor creu que és d'un gest de ràbia. Si reconeixement, cau una miqueta i se pot. I s'ha fracturat el cinquè metacarpià de la mà dreta i estarà entre 2-3 setmanes de baixa. I de Jaume Costa, diso que va ser una baixa de tensió. I Jaume Costa una baixa de tensió, Alejandro. No, era un poc perquè m'ha fet recordar el comentari de Santi quan parlàvem de que parlàvem al final de la primera volta que contra el Celta, contra el València, contra el Real Madrid, que igual només que fèiem els 3 punts del Depor, que al final van ser els que no van fer. Això ja demostra que en el fons, en esta tertúlia, que tampoc som especialment sabuts, per lo menos jo, ja teníem l'aire de que aquest equip no dona confiança. No ten... Sí, bueno, pots guanyar, perquè pots guanyar, perquè en qualsevol moment, qualsevol equip, el Màlaga pot guanyar. Sí, però ja portem tota la temporada en el run-run de que l'equip no mos genera confiança. Jo recordo que encara cada temporada m'ho recordeu, que una vegada jo vaig dir allò, tremol a Nàpols, perquè el Villarreal donava por, era un equip seriós, un equip que mereixia confiança, que tu sabies que anava a marcar, que sabies que jugava, després perdia partits, doncs sí, i t'eliminaven també, perfecte, però era un equip que donava confiança. Sí, ja des del final de la primera volta, ja en l'època Calleja, ja en el famós rombo, quan tots estàvem il·lusionats perquè l'equip feia joc bonico i feia coses més interessants, ja mos oferia poca garantia, i això ha sigut tota la continuïtat dels partits. És que si mires els partits que s'han guanyat, Las Palmas, el Gemazo, el Paco Gémez, el Gemazo, el Getafe, 2 penaltis que para Asenjo, la potra de l'Atlètic de Madrid. És a dir, té el mèrit que aguantes el partit 0-1 i al final, o 0-0 i eres capaç de marcar, no li lleve ningú mèrit al Real Madrid, però al final, Santi, el problema és que no tenim ese convenciment de tenir un equip com a 3 voltes d'una certa garantia. Els altres equips el mateix que totes les temporades, perquè hi ha equips més bons i hi ha equips més roïns, i fallaran, i a lo millor mos salvem, però 9 punts molt justet mos vindrà, però és que 9 punts... Jo penso que ne farem 9 com a mínim. 9, què faràs? És del Leganés, és del Depor i és del Celta. No, és del Madrid. Que estarà ja pensant en la final. Bueno, vull dir, això és un poc el meu pensament, és a dir, que en el fons, en esta tertúlia i en el que se palpa, per el que, en fi, el club està nerviós i diu que l'afició no té que ficar-se nerviosa, és que en el fons tots sabem que este equipo no és un equipo de garanties. Anem a veure què opina la gent també des de casa. Abans de veure, recordem el concurs que tenim. Heu d'enviar la porra del resultat del pronòstic del Sánchez Pizjuán entre el Sevilla i el Villarreal, on quedarà. Podeu enviar comentaris, el que vulgueu, alguna pregunta, ja sabeu, com sempre, però a banda també la porra d'este concurs per a guanyar les dues entrades
contra el Leganés de la, no esta jornada, sino la propera que siga así en casa. Anem en el primer WhatsApp. Buenas noches. A este paso, si quedamos fuera de Europa, ¿cómo podría afectar el equipo el año que viene? ¿Y cuándo debuta Salem? Mira, Salem ha debutado esta noche. ¿Ha jugado, no? En el B, contra el Arsenal. Arsenal. Sí, sí. Ahora contestemos esta pregunta, sí. El día del Málaga, el primer xut a porta, minut 89. Anit, al 59. No cal dir més, res més, veritat, endavant. Sí, pues sí. Pues sí, sí. Sí, hasta el 59 bien chuta de cara. Efectivamente, muy bien. Con Calleja, este equipo se asemeja al que bajó a segunda división. Sigo pensando que la primera división le viene muy, muy grande a Calleja. Pero una diferencia... Supongo que de la línea, ¿no?, en la que estamos. Que tenim 47 punts ja. Claro, claro, y es la sorte. Calleja se ha empecinado en el rombo y nos coloca a Fuego y Trigueros en banda. Luego pasa a un 4-4-2 con dos pivotes defensivos perdiendo 0-2. Y para colmo se carga a Castillejo y a Mario por... Creo que ha perdido los papeles y los jugadores ya no creen en él. Pues sí que sigue, sí. Pues es posible, ¿eh? Sí, sí, es posible. Sí que es posible. Sí que es posible, sí. Y Sansone tampoco va a ir. Y Sansone tampoco va a ir. Porque ya estaban forzados porque los dos cambios... Calleja no supo romper la presión que hacía el Atleti a la salida del balón y a la línea de tres cuartos del Villarreal. Y encima Williams era suficiente para llevar de cabeza a toda la defensa. Porque es rápido. El que y nosotros rápido, no tenemos velocidad. Pero problema, y solo con eso pero, te fastidian. Pero, no te ilusión ni eis ni vosotros. Ya fabuloras. Tenim un equip pitjor que l'any passat i un entrenador amb molts dubtes. El fàcil és criticar-lo tot, però recordem que si no som nosaltres ningú ens ajudarà. Són dies durs, però en futbol tot canvia d'una setmana a l'altra i tot se veu diferent. Ojalá, jo estic en el espectador este de que hi ha que tindre confiança. Soc Néstor Meseguer, Néstor, salutacions des del Madrigol. Bona nit a tots. Anit va ser un partit molt preocupant de l'equip, però endavant i a per Europa. Es que siempre positiva. A Trigueros con la lesión que padece, si no lo cuidan y lo fuerzan en estos partidos que quedan, podemos tener otro caso Bruno, ya que tiene que pasar por quirófano nada más termine la temporada, pues la lesión es más importante de lo que parece. No saben qué será, mejor es veig hasta que ho escriu. 2-1 gol de Vaca, desgraciadamente perderemos. Ay, los altres no han puntuado. Sí, ¿no? Fica la porra. Sí, pero los altres no han dit res. Este es... El primer que fica la porra, vuelve. El tiempo pone a cada uno en su lugar. Con Calleja llevamos más partidos perdidos que con Escribá. La pena es que como entrenador ya se anula en el Villarreal. Una punta, bueno, si pena... me permitís. Dins de casa, yo estaba mirando ayer, porque ya vaig a mirar per curiositat, a veure, enguany, ¿cuántas temporadas fa que no perdem tants partidos dins de casa? Porque ayer era el cinquè ya, que perdían en casa. Y només hi ha dos temporadas que nos superen. La 2014-2015, que van perdre, me parece que 6 partidos, i la del descens, és a dir, que és molt, molt perdre 5 partits, i que no s'acaba la temporada, el que diu, però 5 partits han perdut en casa ja, Bueno, convida a tots aquests amics que ens han enviat els whatsapps amb els seus comentaris del partit contra Bilbao, que fiquen la porra contra el Sevilla, i si no podran guanyar aquestes dues entrades per a veure el Leganés. A lo millor no la fiquen perquè no volen... No, no, que yo no te ilusio, el Ángel, Juanvi. Yo preguntaré. Sí, no, ni aún que sí. No, yo lo que quería decir es que el pal pequeñía cuando vas a volver a Villarreal en casa es que van a marcarte gol. Ahora me lo han marcado muy pronto, menos 4. Sí. Però estava marcant molts gols abans d'acabar-se la primera part. Era un palpi que tens i que jugues en una inseguritat total. Així que és molt difícil jugar i has de remuntar sempre. I remuntar sempre és complicat. Això és una cosa. La segona cosa, Sansone ha desaparegut també. També està mal, ja no juga, no el fiquen, no el convoquen o què passa. Era castigat també. Perquè era un davanter que esperàvem que se recuperarà, però tenia un davanter més. I tercera cosa, jo he patit la lesió del senyor Trigueros i m'ha vingut a deixar el futbol. Així no, de clar, vos ho dic. Perquè no vaig voler operar-me. Tenia la meva feina, tenia la meva vida encarrilat, doncs jugaré a futbol sala, me distrauré i no cal operar-me. És una lesió d'operació sí o sí. En un 90% de possibilitats i no tenia cap problema, te recuperes i seguixes jugant. Correcte? Jo vaig estar un any i en un any me vaig recuperar fent el que el metge me va manar i els exercicis que me va dir, però me vaig haver de deixar l'esport, correcte? No és el cas d'ell, que ell és un professional, no? Per tant, és una lesió sèria, com ha dit este contertulio que ha enviat el WhatsApp, que té tota la raó, és sèria i molt dolorosa, moltíssim, correcte? Cada un sap el dolor que pot aguantar, però és molt dolorosa perquè afecta a tota la part baixa, correcte? I als abductors, sobretot. Per tant, si està malament, jo no forçaria, n'hi ha més gent per jugar. Sí.
no és l'únic que pot jugar en aquesta posició. Javi? Bueno, jo, el que ha dit un tertulià que no és de la pressió, és perquè el Villarreal no xoc per les bandes, no tenim xoc per bandes. O sigui, a mi que pugen els de laterals no és tindre xoc per les bandes. El xoc per les bandes que quan tu tens jugadors de banda que s'obrin i que entonces tu, a la pressió que te fa el rival, subes a banda i aquest jugador, si se'n va en velocitat, desestabilitza i el delanter centre pot fer un desmarc de ruptura. Que això no ho tenim, això no ho tenim, desgraciadament no ho tenim. I volia comentar-li entre el que deia Raúl, de que Calleja se'n té que anar, i jo crec que a falta dels partits que falten, aquí ja, portes. Aquí portes. Problema que ja està. Aquí portes. O sigui, però encara seria pitjor, realment... encara seria pitjor, que això. Sí, era un dir que la maresa formes, ja està feta. I de totes formes, estem, jo crec que Calleja té part de culpa en la inexperiència que té, però és que el problema ha sigut que la senyora directiva d'este club en Iber no s'ha reforçat. Punto. Els demés equipos s'han reforçat tots. Tots. Problema... Dime un equipo no, de la primera edició en el mercat d'Iber que no s'haverà reforçat, exceptuant, crec, el Bilbao, no? Però els demés, i bueno, i el Barça i això, però no, i el Barça també, que va vindre el Coutinho i això i tal. Vale, i és que el problema ha sigut que nosaltres, a partir del mes del parau de Nadal, que és quan se'n va a Bacambú, que li fan l'oferta del mercat d'hivern, és quan es comencem a tindre les carències que han anat poc a poc. Però un detall, Javi, Bacambú no és Messi ni Cristiano. A veure, és que Calleja està fent... No, perdona, per efectes del Villarreal no, és el mateix no, que... No, però què té que veure en el rendiment de Mario? Què té que veure en el rendiment molt, de Senjo? No, tu pots jugar igual i no tindre gol. No, és que estem jugant a no res. No, és que no s'assoles... Rodrigo, Trigueros, ningú jugador està jugant igual hasta Vaca. Mira, és que no s'assoles el xoc, els gols. No t'ho compre. Ahir... Són un equip, i un equip no dependís d'un xoc perquè se pot trencar la mà. Bacambú i estar 6 mesos a jugar. Més de lo que tu te pareix. Ahir n'hi ha una xua que li tiren un valor llarg a Sansone, a Roberto Soriano, perdó, un valor llarg, que això, un xua, doncs ja no te vaig a dir, ja no vaig a dir-te Bacambú, vaig a dir-te, per exemple, Castillejo o Xevichet. No, te dic, xua, d'això, sí, que s'escora, que no aplega, aplega antes el central, que tampoc és ràpid. O sigui, se veu ahir que damunt de que no tenim xoc, no tenim velocitat per bandes. Culpa de Calleja, perquè és el que fica. Però és que el problema... No te les digues, Calleja no està fent el rendiment a l'equip. Vaig a dir-te que en ixa xua, si tenim a Bacambú ahir, se'n va del central, que potser no fa gol, però se'n va del central, però vamos, com una moto. A veure si enviarà el Bacambú davant. No, però fa molt. Algú que defendrà, algú que jugarà al mig del camp. Però fa molt, fa molt. Ara tota la defensa de tots els equips que venen així juguen molt còmodo. Molt còmodo, perquè no n'hi ha ningú. Però el problema... Però és que... Però què és el que té? Què és el que té? Dime què és el que té Calleja. Però el mateix que tenia això. Mira, pensàvem que quan se recuperaria Soriano. Però Soriano, quants goles ha fet? Des que està en el Villarreal. No és un xuar que es cartis per fer molts gols. És la que n'hi ha. No, és un xuar que n'hi ha. Mira, esteu en un carreró sense eixida. No, sense eixida, no. Tant com tu com ell. Jo vull fer un... No, jo tinc clar. Jo tinc una necessitat. Esteu fent un debate que no té sentit. Com que no? No té sentit. Home, l'argument de Javi no té sentit. Javi, no té sentit. Igual el critica, igual el critica. No, mira, defensa. Jo no la crec. Calleja s'està carregant això. Castillejo està... Però, anem a veure. No està maravillat. Castillejo... Calleja està per així perquè és l'entrenador que creu. Sí. La directiva encapçalada pel senyor Fernando Ros que té que estar. Perquè a mi un altre entrenador, tu saps que pot... A millor no és la persona que pot tindre. Quan se'n va a Bacambú, a millor s'haguera reunit en els dirigents, hauria dit, senyors, Bacambú té un pes específic en aquest equip. Per supost. Però que Calleja està així perquè l'han elegit i creuen que és capaç d'acceptar amb millors coses, penso jo, t'ho dic, des de llegates no cosem. I referent al mercat d'hivern, té raó el senyor. Us hem reforçat, eh? En qui? En el Daxarí. En qui? En el Al Daxarí. El Daxarí. Ho fa 3 setmanes el club va comunicar que va exercir l'opció de compra. Però què m'estàs parlant, tio? Atenga, era un reforç.
Y han fichado al señor Javi Fuego. ¿Pero qué me estás parlando? Javi Fuego, que tampoco es coiso. Sí, Javi Fuego sí. Javi Fuego sí. Javi Fuego no, tampoco es coiso, señor Fernández. ¿Pero qué me estás parlando? Pero ve, ¿qué me estás parlando? Pasa que Javi Fuego es bondín. ¿Estás parlando de Buesa, no? No, pero Javi Fuego es vital que nos ponga un equipo europeo. Porque es un equipo que ha jugado en el Sporting de Gijón, que ha jugado en el Rayo Vallecano. Que tú digas que ha jugado también en Valencia. Que tú digas que nos han reforzado en esos jugadores que aún ni conten. Atenga, es de risa. Pero atenga usted una cosa. Es de risa. Cuando ve Roger Martínez y ve Macambú en una presión aposta, entonces tenía opciones, porque yo a Miradui, de abastar al Valencia. ¿Os recordeu? Estem a 3 punts, igual. Estem a 3 punts. Sí, sí, sí. Entonces la millor... La millor el club van pensar... Mos Aixi Rana, però sabem, Roger Martínez, a veure, no ho sabem. Però a veure, si era un jugador que venia de no estar jugant, que feia 3 mesos que s'ha d'acabar la Lliga Italiana i de segon nivell. Repetís, Calleja està així perquè l'han elegit. Això jo no dic res. Jo l'únic que dic de Calleja... Ahir m'he dit molt diu, Miguel estava dit testic, Unai Emery està mirant el partit. I Fernando Roig, que això no va dir ningú, faltant 10 minuts, se'n va anar del palco. I se va ficar al túnel, a la bocana dels vestidors, junt amb Bruno, no sé el que va passar. Però dic jo que així tenim un jugador, l'entrenador, que mos mereixem. Que jo l'únic que t'he dit que dir a Cabe... No vull parlar més de Calleja. Que jo l'únic que li critico a Calleja és la falta d'experiència que té. No que siga mal entrenador, sinó que no té experiència. ¿Vale? No té experiència. I anem a veure el resum. A raó d'això, primer, no ho han comentat, perquè tota la debacle de les coses que van passar, Pau, a mi, la veritat és que va fer algun fallo i alguna cosa, però va ser un jugador que va ser de les circumstàncies de l'equip B i de la cantera, va ser una cosa que va estar prou bé, que defensivament, dins de la debacle general, me va agradar, vull dir, perquè... Vaja, el xic va eixir, va jugar i també n'hi ha que donar un poc l'ànimo de que dins de la tono general no va desentonar, jo crec que va estar prou bé defensivament tenint el que li estava caent damunt, que ojo el que caia. I bueno, respecte a reforçar-se, què vols que et digui, ja hem parlat tant d'aquest tema, és a dir, igual que nosaltres ens equivoquem moltes vegades, el club va fer una aposta per Sansone, per això... I bueno, pues se va colar. Pues l'empresa no ho diem, eh? Pues se va colar, pues què hem de fer? Lo que ja ha jugat. Raúl? Que no crec que Soriano ni Sansone siguin tan ruïns. Jo crec que l'entrenador no està traient rendiment. No dic pa ser quarts, però és que pitjor de lo que estan fent és impossible. Anem a veure el resum en l'estadi de la Ceràmica. Villarreal, l'Atlètic Club de Bilbao, que és una continuació del partit de Màlaga. S'esperava que el Villarreal mirara un poquet la imatge, que guanyera, perguera o empatara, dona igual, però que almenys mirara un poquet el seu futbol i el seu joc. Anem a veure les imatges. A les ocasions. Així tenim la primera, que és esta internada d'Iñaki Williams, que tira arrere per l'arribada de Joan Córdoba. És un gol, gol. I a la primera minut... És una llàstima no treure tota la jugada, perquè ells han jugat... És una eixida de contraatac del Villarreal per part de Trigueros. Així tenim la parada del susto de Pablo Fornals, que afortunadament s'eixia pel seu propi peu. Hi ha imatges de la segona part. En la primera, el gol i el de Pablo Fornals. I aquest és els dos paradors d'Asenjo, que en el 0-1 salvava en 0-2. De Marcos no s'ho creia. Este sí que era el 0-2, primera bona parada de Asenjo, que la deixa franca per a que Iñaki Williams... Ahí Bonera s'ha dormit una miqueta. I Rucalina també. No, Bonera no està. No, Bonera ja no està. Este era el gol de Vaca, que demanaven els del Bilbao falta. No ho veurem, no ho veurem, perquè les imatges no ho trau. La finalitza bé. Però la finalitza bé, sí. Tornava, com era Alejandro Muñahín, als terrenys de joc, i mira si tornava que la cola dins. Xoc perillós. Ahí tenim, i Javi Duque, xoc perillós. Ara com entra en la planxa per davant. Això és xoc perillós. No sé què opineu vosaltres. Home, jo crec que s'anticipa. Abans, ara opinarem d'aquesta jugada, abans Álvaro hi ha un gest d'impotència, aplaudís una decisió del Linier. I abans se joven un jugador menys, perquè si n'ha anat Jaume Costa. Estàvem en 10 i Álvaro fa que el Villarreal estiga en 9 jugadors. Què opineu de la jugada que comenta Javi? Podria ser... Podria ser, sí. Pot pitar-la, el que passa que és molt ràpid i no és clara de veure. És que sí, però que no és tan fàcil de veure. A veure, jo porto ulleres i estic
en la tercera línia del fons de norte. I ho veig. Ho veus perquè tu eres el... Vale, perquè eres del Villarreal. No. Antes de tot això, li ho ha dit només entrar. I ho vaig dir en el moment d'aquell. ¿Vale? Pues Chopper y yo. Pues la vale, breve, pero Chopper, en el caso de. Y al árbitro y al linier no la veo, güey. Sí, no ¿dónde? Que están allí. Está claro, señor Fernández, que el Sergio Senjo se va directamente al árbitro. Sí. Es decir, que se va directamente al árbitro a decirle que efectivamente. Me, que le entra en la plancha. Pero yo no sé si tampoco es lo que digo ahí públicamente. Y digo, es que si pongo la cabeza me la puede romper, la puede cortar. Hombre, tampoco es que. No, pero amore, lo que tú no puedes hacer es entrar en plancha a un balón. Que eso está en el reglamento, que es Chopper y yo. Punto. Vale. Vam anar a jugar molt semblant el dia de l'Olimpí de Lyon ací, i en el porter de Bilbao el dilluns, no? Va haver anar a jugar, que la va col·locar més avant d'on tocava col·locar-la, li va plantar cara a l'àrbit, li va ensenyar la groga, va seguir plantant-li cara a l'àrbit i no li va ensenyar res més. Efectivament. Jaume Costa, a la segona que li va dir la vella, va ensenyar la segona i el va tirar al carrer. Álvaro. No, a Jaume Costa, el dia de l'Olimpí, a la segona que li va dir el va tirar al carrer. I el de l'Ati, i el de l'Ati Bilbao, que se va passar tot el partit parlant. Se va passar tot el partit parlant. Tot el partit ser, gent, tot el partit parlant. No vull dir res perquè ja segur que no se va perdre per culpa de l'àrbit. Però l'àrbit era molt, molt roïn. L'àrbit, a més, molt desigual. És a dir, arriba un moment que els meus companys que assiento, que normalment jo soc molt tranquil, i l'àrbit, les decisions de l'àrbit s'equivoca, en un determinat moment estava jo, me van veure enfadat, home, què te passa? Home, és que no és possible que la mateixa jugada a un costat de l'altre, en dos minuts de diferència, a un li traga targeta i a l'altre no pita ni falta. És que, i unes aplicacions de la normativa i de la llei de l'avantatge, molt irregular, és a dir, l'àrbit era molt roïm, jo no he volgut dir-ho antes perquè pareixia que han perdut per culpa de l'àrbit, no, per culpa de l'àrbit, no és ni de lloc. L'únic que passa és que el tercer gol no haurà tingut... Bueno, s'haurà perdut 2-2. Vale, però que no condiciona el partit, però que té raó a Senjo quan va protestar perquè és Chopperillos, és Chopperillos. Vostè que té memòria dels àrbits, recorda que aquest àrbit va ser aquell que li van protestar fins a l'entrada dels vestidors quan se va acabar el partit, un Sevilla-Getafe, que va empatar el Getafe en l'últim minut, recordeu-vos, i els jugadors del Sevilla... No, ixe no és. No, ixe no és, segur, que aquell haguera pogut traure totes les cartes. No, ixe no és. No, ixe no és. El que tu dius és el que mos va pitar en el Benito Villamarín. Ah. És el del gol, és el del gol fantasma del Barça-València. És igual, si dona igual el nivell, dona igual el que pita, el nivell que n'hi ha arbitrat en este país, en esta lliga, és roïn. I no és el Villanueva, eh? Jo crec que no és tan roïn l'arbitratge, el que passa que és difícil arbitrar. Però no parlem de l'arbitratge perquè és irrelevant en este partit. Parlem a veure què és el que passa, a veure què diu Calleja. Ho escoltarem, però després de la publicitat, perquè anem a fer un descanset, s'ha passat ràpid, estona, s'ha passat ràpid, perquè estem molt nerviosos, és normal, no? Que quan perdem estem més nerviosos de lo normal. Perquè avui ha quedat eliminat un equip espanyol. Recordem, sí, ha quedat eliminat un equip espanyol. Recordem el sorteig que tenim, el concurs de les dues entrades per a veure el Leganés, simplement heu de ficar, com ja sabeu, el pronòstic per al proper partit del Villarreal en el Sánchez Pizjuán és Sevilla-Villarreal, que serà a la una. Sinó que, així teniu les entrades que guanyareu. I l'afortunat se dirà avui o no? I l'afortunat el direm el dilluns que ve, després del partit, que serà per al dimarts. Bones entrades. Bones entrades, sí. On són? Són de l'Estadi de la Ceràmica, per veure el Villarreal. Increïble, és una situació privilegiada. Ara a fer un descanset i... De seguida tornem amb més coses perquè escoltarem el nostre company Joan Soler, que també està un poquet per la línia d'ací dels nostres tertulians. Anirem fins a zona mixta per escoltar les declaracions de Javi Calleja i també les de Rodri. I parlarem del proper partit en el Pizjuán contra el Sevilla. Uns minutets i de seguida estem així.